La Generalitat i el govern espanyol continuen xocant sobre com ha de ser a partir d'ara el confinament de la població. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha assegurat que Catalunya està a punt d'arribar al pic i que relaxar el confinament a partir de dimarts, com vol l'executiu de Pedro Sánchez, posaria en risc la població i també el sistema sanitari. Per Vergés, els treballadors que no són essencials no haurien de tornar a la feina fins a finals d'abril. Fa dies que l'evolució del coronavirus, la tendència és l'alentiment. La Covid-19 es contagia a un ritme cada cop més lent. La famosa corba de contagis s'està aplanant i, per tant, el virus s'està desaccelerant. Però la Generalitat creu que relaxar el confinament i permetre que la gent torni a treballar a partir de dimarts posa en risc la població i pot provocar un repunt de casos. No s'hi val les precipitacions, que els calendaris no els marca la Setmana Santa. No ens la podem jugar amb un rebrot quan aquesta corba no és prou avall i sabem que baixarà a una velocitat molt més lenta de la que ha pujat. Salut creu que el pic de contagis està molt a prop i tem que la bona evolució de les dades no sigui suficient per suportar un desconfinament que considera que hauria de ser esglaonat. En una primera fase, la Generalitat contempla la tornada a la feina dels treballadors no essencials cap a finals d'abril. Després es permetria que les persones sanes, i especialment els nens, poguessin sortir al carrer, sempre respectant la distància de seguretat i amb mascaretes. Més endavant podrien obrir bars i restaurants, reduint l'aforament. I l'última fase, el que anomenen nova normalitat, inclouria l'obertura d'escoles i d'equipaments culturals. Però tot això són, per ara, propostes. La Generalitat no té competències per decidir com es farà el desconfinament i, per tant, només pot fer recomanacions a aquells que dimarts hagin de tornar a la feina. Que la gent mantingui, en la mesura del possible, poder-se quedar a casa. Tant sigui amb teletreball com amb altres consideracions que es pugui impactar. I després, que si ha de ser-hi i es veu obligada doncs, haver d'anar a treballar quan no és servei essencial, doncs fer-ho de forma segura. Segons les dades que té el departament sobre la taula, el nombre de persones hospitalitzades només representa un terç o la meitat del total que s'espera que arribin. És a dir, que la lluita contra el coronavirus encara li queda molt camí per recórrer.